Barcelona debat aquests dies el futur de la Diagonal amb l'objectiu de buscar una fórmula que permeti descongestionar una de les principals artèries de la ciutat, donant prioritat als vianants i millorant la coexistència dels diferents mitjans de transport. Un debat que s'ha viscut i es viu intensament també a les principals capitals mundials. D'exemples no en falten. Times Square a Nova York, Oxford Street a Londres, els Camps Elisis a París, la Unter den Linden a Berlín o l'Avinguda Louis de Brussel·les comparteixen amb la Diagonal si les vies més emblemàtiques, sorolloses i congestionades de les seves respectives ciutats. Potser el cas més semblant a l'Avinguda Barcelonina són els Camps Elisis de París. Batejada pels seus ciutadans com la més vella del món, va ser reformada l'any 1994 per eliminar els carrils laterals i fer les voreres més àmplies, donant més protagonisme als vianants. Un protagonisme que també reclamen els ciutadans de Brussel·les per l'Avinguda Louis, en origen un gran passeig arbrat que amb els anys ha perdut tot el romanticisme per convertir-se per molts en una autèntica autopista urbana amb els seus 8 carrils per a cotxes i 2 més per als tramvies. A Berlín, el bulevard Unter den Linden ha variat la seva configuració en el transcurs de la història. Tallat en el seu moment pel mur comunista, és avui, malgrat el seu escàs quilòmetre de longitud, una de les vies emblemàtiques de la ciutat i porta d'accés a la famosa Porta de Brandenburg. Sorollosa, caòtica i poc còmoda pels vianants, així es podria definir Oxford Street a Londres, però sens dubte és un dels carrers més coneguts del món i una icona del nostre temps. Els londinencs han après a estimar-lo, malgrat que demanen que es tanqui el trànsit i no veurien malament una major presència d'arbres i zones verdes. Problemes que comparteix també Times Square a Nova York, l'indret preferit pels turistes que visiten els Estats Units. La ciutat dels gratacels ja fa temps que busca fórmules per disminuir el trànsit a la 5a avinguda. Tot i que s'han assajat diverses fórmules, com tallar-ne un tros al trànsit, encara no s'ha trobat cap solució i els cotxes són avui de nou els amos de la mítica via.